I res, només comencem una mica preguntant-te una mica que diguis pels que no et coneixen tant, doncs que expliquis una mica qui ets, no? I com va sortir com vas dedicar al videojoc. Sí, bueno, tu em coneixes molt bé, no? Però per la gent, bàsicament, jo soc il·lustrador i ara em podria dir director creatiu de Nòmada Studio. Tota la vida he sigut el que dibuixa. Vaig estudiar Belles Arts i després de Belles Arts vaig entrar a Zara, la meva primera feina com a il·lustrador va ser a Zara, i després del Zara em vaig passar 10 anys treballant com a il·lustrador per agències de publicitat, galeries d'art, editorial, etc. I va haver un moment en què volia fer un canvi, m'agradaven molt els videojocs, arrel dels videojocs independents, de jugar a Journeys, Limbos, Brothers, Moonlight Valley, aquesta bona fornada, que vaig decidir provar sort en aquest mundillo i juntament amb alguns socis del Roger Adrián vam fundar Nòmada Studio, vam crear Gris, que suposo que ja en parlarem més endavant, i al crear Gris va ser un gran èxit i a partir d'allà vam continuar l'empresa de Nòmada Studio creant Gris, Neva, etc. I res, és un resum de la meva vida, no? Però al final sempre he estat molt lligat a l'art i als videojocs, que al final crec que fan molt bona barreja. El que no recordo exactament, intento pensar i no recordo, és si vas fer, que pel meu perfil ja saps que és important, un estudi de mercat, d'entendre si hi havia mercat d'aquest tipus de jocs, entendre el nicho, a qui anaves dirigit, quantes vendes hi havia, quins tags, per exemple, Steam es consumeixen més, menys... No vaig fer un estudi de mercat per se, o sigui, un estudi de mercat com te l'explicarien en una carrera de màrqueting, però sí que és veritat que jo abans de començar a pensar en un videojoc me'n vaig endinsar molt en la indústria, molt en el sentit de conèixer al màxim el mercat com a jugador, però també a premsa, o sigui, em vaig endinsar molt a entendre l'ecosistema. Sí que és veritat que no mirava quins hashtags funcionen a Steam, quantes wishlists necessites per sortir no sé on, no vaig anar a lo tècnic, però sí que vaig intentar entendre què estava funcionant, què funcionava i què no, però de forma orgànica, és a dir, m'interessava aquell món, em vaig empapar d'aquell món i això em va donar molts coneixements, és obvi. I sempre he intentat fer els projectes que m'agraden personalment, però sense deixar de banda, sense ser un romàntic i sempre he tingut una part, digue-li mercantil, de dir, home, vull fer els jocs que m'agraden fer, en plural, volem fer els jocs que ens agrada fer, no a Nòmada Studio, però som un estudi que hem de mantenir una plantilla i això no ho podem deixar de banda. Però tampoc vam fer un exercici racional, però sí que crec que jo vaig estar 2 o 3 anys que realment del que més sabia a la vida era de videojocs. Sí, llavors et dona molt background, no? Et dona molt coneixement. I pensant ja en el primer moment, a nivell de referents, jo recordo aquests jocs, recordo el Shadow of Colossus, de jugar junts. De fet, el vaig jugar primera vegada a casa teva. A casa meva, I aquest tipus de referents de jocs que hem tingut al llarg de la vida nostra, a part dels jocs, quan comences a crear, t'endinses en altres sectors, és a dir, per exemple, cinema, lectura, no sé, saps? Què més fas quan... Perquè vas endinsar molt en el món del videojoc, però també obres ventall a conèixer altres referències. Això és el que jo ja portava en la motxilla, per dir-ho d'alguna forma. O sigui, jo ja venia al món de l'art i de l'il·lustració i tota aquesta feina ja estava feta. És a dir, una cosa sempre expliquem, quan expliquem una mica, xerrem en presentacions sobre Gris, traiem una dada que és que el 80% de la gent que va treballar a Gris no havia treballat mai en el món dels videojocs, que això és atípic en un estudi. Només havien treballat sobre la gent més tècnica a nivell de programadors i producció, però tots els artistes, animadors, la majoria de gent no havia treballat mai en un estudi de videojocs. I això té la part positiva, té parts negatives, però té parts positives, que és que tens un punt de vista molt diferent en el que sang fresca per la indústria, no? I crec que va ser un dels èxits de Gris. De Gris va ser aportar idees noves. Idees del món de l'art, del món de l'il·lustració, del cine d'animació, sobretot, de la literatura infantil, de mil llocs,
A mi sempre que em pregunten per referents, dic, mira, ens podríem assentar 2 hores i et diria 1.000 il·lustradors actuals, però també artistes clàssics, videoclips, pel·lis d'animació franceses, japoneses, americanes. És a dir, ens intentem empapar de molts llocs diferents per crear un tipus de videojoc que no sigui... Crec que de vegades la indústria dels videojocs és molt endogàmica i les referències sembla que no surtin d'aquesta petita bombolla, o la petita gran bombolla, però a nosaltres ens agrada com, potser la referència ha de ser aquesta pel·lícula francesa d'animació, La Tortuga Roja, per exemple, amb el cap, que no té que ser un joc per ser, saps? I per altra banda, estava pensant ara, amb tota aquesta amalgama que feu, trobo que ha de ser difícil també quan comences ja a produir, no? I més una persona creativa com tu, que no pares de tenir referències de ostres, això, allò, al posar foc, no? O sigui, a nivell de producció, vull dir, com a estudi indie, per exemple, moltes vegades un dels problemes és a nivell de producció, saber frenar, saber sintetitzar què és l'important i què no, què és el que no, i més en aquest moment tan creatiu, que és molt fàcil anar allargant la producció i no acotar-ho bé i no entendre realment quin és l'alcance. Sí, estic d'acord. Com feu, com fas aquest exercici de dir això sí, això no? A veure, mira, amb Gris ho vam fer molt bé, perquè crec que vam fer un calendari de 18 mesos, no, perdona, 16 mesos i ens vam retrasar només 2, van acabar en ser 18, que jo crec que a nivell de producció és molt correcte, que hagi passat això és molt bo, i sobretot sent inexperts com érem, no? Crec que això també té molt de mèrit els meus 2 socis, el Roger i l'Adrià, que tenen una visió potser més racional i menys creativa. Però ells sí que tenien experiència en el sector, però havien fet producció. Clar, no havien fet producció, havien fet programació, però sí que com portaven quasi 10 anys en la indústria, estan en posicions elevades, jo crec que tenien una visió més general d'una producció que jo, sens dubte. I sí que jo els considero els productors dels 2 jocs. També tenim el publisher que ens va ajudant. Nosaltres, quan firmem el pressupost, firmem unes milestones, firmem uns objectius cada X temps que hem d'anar complint i sabem si anem sobre calendari o no. I et diré que ens hem retrasat més amb Neva, perquè també teníem més recursos i et pots flipar més per explicar-ho malament, i passa. Perquè Neva quasi ens hem retrasat un any. O sigui, és veritat que vam tenir menys temps de preproducció, però bueno, a nivell de calendari ha sigut una mica més caòtic que Gris, que va funcionar molt perfecte, la veritat. També en Gris vam ser molt intel·ligents a l'hora de fer un joc, perquè ha sigut un joc relativament barat de produir, i també tenim una altra mentalitat que és tenim un joc sempre més gran del que acaba sortint al mercat i l'anem retallant, anem polint i som molt partidaris de que el joc sigui curt però molt polit i no donar hores per si, sinó jocs curtets i molt polits. I ens agrada molt retallar en la direcció correcta, però retallar perquè et treu molt pes de producció i et dona temps a millorar el joc en si. Per tant, al principi feu un videojoc molt més gran. El doble, fàcilment. I després aneu al revés. O sigui, en comptes d'anar treballant i anar creixent, feu d'entrada tot el projecte a imagineu tot el projecte i després el aneu acotant. També perquè el juguem i veiem, testallem bastant i diem, ostres, és que es fa llarg. És que a nosaltres ens molesta molt que hi hagi contingut repetitiu i que allargui l'obra. Com que som més del parer de quasi com el cine, no? Passar el joc en una sentada i que la narrativa sigui el fil conductor i tot el que allargui a nivell de gameplay ho acabem retallant. Però sí, potser Neva durava 8 hores i acaba durant 4 o 5. Saps? En tot el procés de producció ha perdut quasi diria el 40% o així. I a nivell de temps de preproducció, a nivell de tant per cent, quant temps més o menys és preproducció, producció i com... Saps? És molt... En Neva no t'ho sabria dir, en Gris sí que hem d'estar 6 mesos de preproducció perquè
no podia ser producció perquè tampoc teníem els diners. Llavors la preproducció va ser jo, el Roger i l'Adrián, més un animador, creant tot el joc i creant la demo que ens va servir molt per entendre l'escope del joc final. I el Nieve ha sigut més orgànic. No et sabria dir en quin moment va deixar de ser preproducció i producció, perquè el joc s'ha anat creant de forma orgànica. Per això també hem tingut tant retrats, perquè potser no ha sigut tan estructurat. Sí. Per tant, la primera va ser 6 mesos preproducció, que és treure una demo cada assaig, no? A vendre el joc, sí. Per buscar publisher, trobar el publisher, 18 mesos, 16 d'allò i que van ser 18. I el llançament després, a X mesos. Sí, de 2 o 3. Sí, tal qual. I Neva al final han sigut 3 anys i mig. I no et sabria dir quant de temps de preproducció. Perquè és que no sé ben bé què és preproducció en realitat. És a dir, preproducció una mica jo de Cris ho conto quan encara no tenim el pressupost engegat i tenim tot l'equip en marxa. Però és que amb Neva ja tenia molta gent en marxa. Llavors, és més orgànic, no sé com dir-ho, es difumina molt la línia aquesta. A banda d'això, m'interessa saber també com veu fer el procés aquest de preproducció que has comentat abans. Veu fer la vertical service, on veu anar a buscar publisher, si només buscau publisher o altres recursos d'inversió, perquè en realitat hi ha altres maneres també. Sí, algun moment vam pensar a fer crowdfunding, sí. I com va reunir aquesta experiència, no? Si us veu reunir molts, si vosaltres teníeu clar, per exemple, si veu enfocar, mira, aquest tipus de joc encaixa en aquest publisher i per tant ja veu fer vosaltres un filtre de publishers amb qui anar a parlar o veu tirar a dojo i una mica aquest... Sí, tot el tema de publisher. T'haig de dir que l'experiència amb Gris i Neva no tenen res a veure a l'hora de relacionar-nos amb els publishers. Sí que és veritat que tot aquest tema l'ha portat sempre més el Roger i l'Adrián, però bueno, conec la història. Bàsicament, quan teníem aquesta vertical slice de Gris, el que vam fer va ser van anar ells dos a la Gamescom i allà es van reunir amb 13 publishers, tots, els grossos, Nintendo, EA, això de Devolver, jo què sé, és que no me'n recordo, Sony, Microsoft, sí, un munt de publishers. I això va ser l'estiu i van ser 6 mesos d'anar xerrant i dialogant amb els publishers, enviant PDFs, pressupostos, negociant durant 6 mesos i anàvem veient com es anaven caient tots. Era una mica estressant, de fet, aquell moment, perquè clar, al final nosaltres estàvem tirant d'estalvis tots. Sí que jo, per sort, al ser il·lustrador freelance no tenia problema, però ells els havien deixat les feines, així que hi havia com un compte enrere si ningú ens aprovava el pressupost, doncs la història s'acabava i cadascú anava pel seu compte. Seguíeu treballant, però, en el producte? És a dir, és que ens com us focalitzàveu només a negoci? Treballàvem molt poc, perquè com no sabíem que teníem llum verda, ho enfocàvem només a treballar en la direcció més de disseny i de crear una documentació per vendre el producte, per vendre el joc. En el joc en si no. Jo sí, anava amb voltes i tal, però clar, també tampoc se'm fa difícil treballar en una cosa que està tan... que hi ha moltes possibilitats que no es faci, és una mica difícil no treballar en alguna cosa així, sense objectiu, per dir-ho d'alguna forma. I res, van ser això, 6 mesos d'anar veient com caien tots. Me'n recordo que Electronic Arts els agradava molt i Devolver els agradava molt, al final van quedar com aquestes dos, Sony també els agradava molt. I Electronic Arts publicaven un joc indie a l'any, tenien com aquesta estratègia que crec que ja no la tenen, i feien com una competició interna de jocs que s'havien presentat i estàvem a la final, estàvem competint amb el Sea of Solitude, que és un joc que vas en una barca per l'aigua, és xulo, i s'assembla molt a nivell narratiu. I es van quedar al Sea of Solitude i vam caure a l'últim moment, que a més pagàvem millor, diguéssim, ens donaven més pressupost per realitzar-los que Devolver, i al final Devolver ens va dir que sí. O sigui, us adaptàveu una mica al publisher.
O vosaltres dèieu, aquest és un mínim, però teníeu... Sí, potser teníem un... diferents pitches. Sí, teníem dos pressupostos. Que eren els dos baixos, et diria, però un era una mica més alt. Però bueno, teníeu les dues opcions, perquè el publisher òbviament, escollir la... si tens 200.000 euros més, doncs fas més coses. I si no, és així de senzill. Sí, però ja vosaltres havíeu fet l'exercici per facilitar al publisher, tens dos vies. Sí, clar, sens dubte van ser 6 mesos d'adaptar-nos a les necessitats que ens van negociar, no? Ostres, si Devolver té aquesta línia vermella, doncs adaptes el pressupost i el joc a aquest pressupost. Bueno, en total, al final el Devolver va sortir, per sort, i després de 6 mesos de negociacions i de veure com anaven caient tots, Devolver ens va dir que sí, me'n recordo. De fet, estava esmorzant i va aparèixer, sempre esmorzàvem a una cafeteria per Gràcia amb el Roger Adrián, cada dia, de fet, per anar xerrant, i va aparèixer a les 10 del matí amb cava i vaig dir, bé, això és molt bona senyal, i és que Devolver ens havia firmat el contracte, perquè ho portava ell. I ho vam celebrar molt. I he perdut, perdoneu. I el que us volia explicar és que en Neva va ser... Perquè en Neva vam pensar... Sí que és veritat que després de Gris vam tenir moltes ofertes de diferents publishers per fer moltes coses, és que Gris va funcionar molt bé, i ens va venir moltes empreses per fer jocs exclusius i coses així. Vam fer algun tanteig, entre Gris i Neva s'han fet coses que no han sortit mai a la llum, i al final vam dir, repetim la fórmula, que ens ha anat molt bé, estem molt còmodes treballant amb Devolver, anem a preparar un pitch, que va ser el de Neva, per presentar-los a Devolver, que és que al final és amb qui més ens hem entès i estem molt, molt contents amb aquest publisher. I li vam presentar el pitch i crec que en 24 hores ja teníem l'ok. O sigui... Per tant, l'experiència del publisher, primera, també parlant amb experiències de publishers, perquè hi ha de tot al mercat, ja ho saps, experiències, doncs que publishers que no paguen a temps, publishers que la producció no estan a sobre, publishers que, per exemple, la QA s'hi fiquen molt, però després donen altres problemes. Normalment hi ha molts problemes amb els publishers. Sí, l'estudi indie sempre acaba... Un revés, sí. I el publisher moltes vegades es queixa l'indie, no? És la típica relació. Vosaltres, a nivell de QA, producció... Tot va anar... O sigui, no teniu... Sí, és que no tenim cap queixa amb Devolver, cap. Bueno, m'imagino que el retornat ja denota de dir, ostres, tenim altres ofertes... Sí, o sigui, no hi ha argument més sòlid que aquest de dir volem repetir amb vosaltres, o sigui, és que ens va sortir molt bé i Devolver, a nivell personal, el que més agraeixo d'ells és que ells no es posen mai a nivell creatiu, o sigui, jo mai he tingut cap tipus de feedback creatiu, ens donen la llibertat de fer el joc que vulguem, òbviament ens donen feedback constructiu i ens testegen i ens ajuden molt a molts nivells, però no hi ha ningú que es posi en la meva feina, que és de director creatiu, i això per mi, tenir llibertat creativa per mi és el més important. Hi ha algun aprenentatge que sàpigues, o que tingui al cap? Transmetre. Sí, de la relació. Per aquesta relació, perquè hagi anat bé, no sé, per exemple, preparar bé les reunions, deixar les coses clares d'inici, deixar que es rols... Jo crec que sobretot... No sé, qui ha liderat més, o sigui, deixar que ells guiïn, perquè era el primer joc que fèieu, i que lideressin una mica producció, no ho sé, o sigui, quin aprenentatge pots transmetre de la relació publisher-indie? No, com ser transparents, és a dir, realment executar el que ja has vengut i el que t'han comprat, adaptar-te a les milestones, crec que és molt important. Crec que quan comencen a haver friccions és quan no estàs complint amb el tracte, per dir-ho d'alguna forma. Però aquests 2 mesos, per exemple, que us veu allargar... Sí, però això dintre de la normalitat, jo crec. I després sí que amb Neva ens hem allargat moltíssim, quasi un any, com et deia, però nosaltres vam fer la meva culpa i nosaltres vam pagar una gran part d'aquests recursos que es necessiten al final el pressupost augmenta perquè s'allarga el temps i hi ha més gent en plantilla, més temps, no? I ens hem allargat pel simple fet que jo crec que el joc estava menys clar d'inici i hem hagut de navegar i crear-ho de forma orgànica durant el procés i hi havia coses que no funcionaven i s'havia tirat enrere i s'han perdut mesos de feina. Però bueno, sincerament ho repetiria. Òbviament,
no és ideal allargar-te un any, però per nosaltres sempre és molt important que el joc que traiem al mercat, tant que ens costa treure jocs a nosaltres, que anem molt lents, estiguem 100% convençuts del que hem tret. I tant en Gris com en Neva, jo estic 100% convençut que el joc, que a mi m'agrada aquell joc. Després una altra cosa és que a la gent li agradi i el disfruti, però a nivell personal jo no podria treure alguna cosa que no estigués 100% convençut. Soc molt perfeccionista i els meus socis també. Llavors jo crec que també es nota aquest pulido i aquest amor que tenen els nostres jocs d'haver picat molta pedra durant molt de temps. Parlant d'això del salt de Gris a Neva, crec que és interessant també quan tens un èxit com Gris, que segurament no us ho esperàveu, perquè és extraordinari per la indústria, llavors decideixes com a estudi continuar i fer el següent joc. Has dit que hi ha hagut un moment aquí que vau analitzar altres guies, World for Hire, i tal. És cert que, clar, teníeu certs recursos i teníeu una atracció de publisher dels inversors, però també hauria sigut fàcil, jo crec, des de l'altra banda, haver provat coses noves, no haver sigut fidel ple a una comunitat que havia generat. O sigui, això us ho plantegeu? O sigui, seieu i dieu, tenim una comunitat, traiem-li, ho dic més en clau, traiem-li més, tornem més suc, tornem a entregar-los alguna cosa, aquesta gent està esperant potser un segon torn, o us plantegeu, a nivell d'això i a nivell de creixement d'equip, moltes vegades els estudis indis de cop creixen molt i després és difícil mantenir. Com us plantegeu això? Quin tipus d'estudi voleu? Si feu aquest raonament o no? Una mica aquest salt. Sempre que penso en zoom out, o sigui, en perspectiva del nostre estudi, salvant les distàncies, jo intento pensar en Noma d'Estudio com el que seria Ghibli al món de l'animació. És a dir, una companyia que té un estil molt concret, que fa productes molt artesanals i que cada història pot canviar d'estil i no tenen correlació entre elles, però mantenen una essència. Llavors jo, a nivell de direcció, penso en Nòmada en aquesta direcció, per la redundància, És a dir, poder fer videojocs, que cadascú tingui la seva essència, però que tots cohabiten una mica en el mateix imaginari, el mateix món. Això és la idea romàntica de com m'agradaria posar el meu estudi. Després l'has d'aplicar al món real i anem aprenent també sobre la marxa. Jo crec que el camí més fàcil, o el que la majoria de gent hagués fet d'un èxit d'un joc, és tirar de DLCs o una segona part, és a dir, treure-li més suc a un èxit assegurat, o un èxit, Llavors tu saps que d'allà rascaràs perquè té una fanbase molt grossa. Però és que mai sempre hem intentat fer, és a dir, mai ens movem de forma mercantil purament. Ja et dic, no la deixem de banda. És que hi ha un equilibri. Sí. I per sort els meus socis creuen també en això. Intentem fer això, com et dic, jocs molt d'autor i molt artístics i que tots tinguin la mateixa essència. I sí, de vegades potser hem perdut diners pel camí, et podria dir, podria ser, però crec que també si perdéssim la nostra essència i de cop féssim alguna que es nota que l'objectiu final no és fer un producte d'autor i artístic, també jo crec que això ens podria penalitzar molt, la veritat, perquè realment venem aquesta idea, i és part de la nostra diferenciació a nivell de mercat, no sé com dir-ho. I llavors, jo a nivell de numerositat tampoc hi dono moltes voltes, però sí que intento quina imatge de marca tenim? Jo penso més en això, quina imatge de qui som en aquest ecosistema que hi ha en booking, com bé saps, exagerat, com sobresortim? Doncs mira, com sobresurt Ghibli del món de l'animació i del cine? Doncs fa una cosa molt única, són els únics que queden ja al petit reducte que fa artesania, quasi. Òbviament hi ha més pel·lis d'animació en 2D, però, ostres, una mica són ells, com dir-ho, com el...
Sí, són com autèntics, tenen un nicho i segueixen mantenint aquesta autenticitat. A mi em va... És una pel·li del principi i actual. Sí, i només canvia la història. I entens que és el mateix estudi i han passat 30 anys. I nosaltres intentem fer aquest equilibri de... Jo crec que Gris i Neva tenen molts punts en comú, però també molta evolució. Neva, a nivell de gènere de videojoc, té combat i acció, cosa que Gris és un joc més de plataformes i puzzles, i Neva té plataformes però també té acció, que és un canvi molt radical en realitat. A nivell d'estil també podríem estar una estona parlant, però Gris tira de textures, línia llapis i aquarel·les. Neva no té línia, tot està explicat amb taques amb tintes planes, i juguem molt més amb l'idea del color, l'atmosfera. No té aquarel·les ni textura, però jo que he mirat molts streams i mira, me'n recordo que quan va sortir el tràiler de Neva, el tràiler durava uns 10 segons i després de 10 segons, o sigui, es veien unes imatges i al cap de 10 segons hi havia una cartel·la que deia dels creadors de Gris. Doncs jo, que vaig mirar moltes reaccions al tràiler, que va sortir a un event important, molta gent deia, aquest estil, ostres, em recorda els de Gris, i després deia, dels creadors de Gris, ostres, que hagi canviat tant l'estil des del meu punt de vista, però que a la vegada es mantingui reconeixible, ostres, per mi és exactament el que volia aconseguir. I així vull que segueixi anant endavant, fins que la gent deixi de comprar els nostres jocs, no? Però no volem perdre aquesta essència, òbviament sempre adaptant-nos al mercat i, com deia abans, trobant aquest equilibri entre l'estudi s'ha de mantenir i s'han de pagar les factures a final de mes, òbviament, però crec que ens diferenciem per aquesta mentalitat tant d'autor i artesania i aquesta mentalitat tan artística. Bé, jo que he viscut una mica tot el viatge, no una mica, recordo un moment de començar a contractar gent, no? I que feu les entrevistes amb Gris. Amb Gris, vale. Sí, amb Gris, els perfils i això que deies, no? Que el 80% no venia del sector i tot i així, que vosaltres el primer joc els vau confiar en ells. Entendre una mica de Gris, quanta gent hi havia darrere, quan va ser el pico de treball, quanta gent va ser la màxima i més o menys quanta gent va ser freelance que va impactar durant un moment, com pot ser, no sé, els músics, per exemple, i quins perfils, i amb Neva, no? També, o sigui, quin és el... També per un tema de producció, que els equips entenguin el tamany i el... Amb Gris jo crec que van ser 12. Màxim. I jo diria que entre 8 i 12, no? Anava variant, però això diria de mitja 10, i amb pics de 12-13. 180 músics són 3, que eren els únics freelance, que al final és quan per aquesta banda sonora i en temes, no? Que sigui. Ho firmem al principi i es van encarregant, òbviament hi havia molt diàleg. També vam contractar un estudi d'animació perquè ens donés un cop de mà en les cinemàtiques. Això ens van donar un cop de mà als dos animadors que teníem a l'estudi. Però com a dos produccions fora de l'estudi serien aquestes, la música. Com a melòmens, que som els dos, friquis de música, que sempre hem sigut. En quin moment, ara enganxo, o sigui, et tallo, entren els músics. Jo aconsellaria, si es pot pagar, perquè clar, com més temps estan al projecte acostuma a ser més car, per mi el tipus de joc que fem nosaltres ha d'estar des de l'inici. O quan portes 20-30% del projecte, perquè a mi el que em dona Berlinist m'ajuda a escriure la narrativa, perquè hi ha moments que la música és més important que el que estàs veient, quasi. I sense allò, aquella escena perd tota la importància. Llavors, necessito aquest contingut. Així que tant en Neva com en Gris sempre han estat des de l'inici. Sí que és veritat que per un estudi indie, o menys recursos, per dir-ho així, que nosaltres som indies, és complicat, que potser no pots tenir a l'inici i ho escrius tot i la música es pot posar al final. A mi m'agrada que la música tingui un pes en la narrativa i en el disseny en si del joc. M'agrada a nivell conceptual. Si es pot pagar és l'ideal. I el Neva també ha estat des de l'inici, han estat des de l'inici.
Sí, el que passa és que té la seva part negativa i a mi abans ha passat que hem hagut de tirar material perquè el que et deia, si està des de l'inici i neva, havia de durar 8 hores, es retalla i acaba sent 4, allà els músics han fet feina també que s'ha de tirar, igual que els artistes, igual que el dissenyador de tothom, però estàs pagant més del que al final la producció necessita. Realment, si els músics haguessin entrat el 50% del joc, doncs hi havia moltes retallades que no haguessin hagut de treballar-hi. No és l'ideal a nivell de recursos, és l'ideal a nivell creatiu. Llavors has de sospesar. I a nivell narrativa, connectant això, llavors tu narrativa fas una base, que ens entenem, i després la segueixes treballant. Sí. Com treballes? Ara, per exemple, estic pensant en jocs, que m'agrada molt pensar jocs, sempre ho vaig fer. El que intento sempre és tenir el principi i el final superclars. Al final el nus necessito dialogar molt amb el dissenyador, però a nivell narratiu, què vull explicar i com comença i com acaba, ho haig de tenir el primer mes. O sigui, és el primer que necessito. I a partir d'allà ja vas com encaixant totes les peces i afegint-li informació i narrativa tot plegat. Però sempre intento escriure una sinopsis de 2 o 3 pàgines que t'expliqui sobretot l'inici i final. I el nus dic, aquí hi haurà jugabilitat. I aquí és on entra el dissenyador. Com entra una mica i connecto amb el que dèiem abans, no? Els perfils que hi havia, a gris, i allò, quins perfils hi ha hagut i en quins moments entren, no? O sigui, has dit que hi havia 12 persones màxim, a Neva quants... A Neva ha sigut màxim, et diria que quasi 30. I quins perfils, més o menys, i en quin moment entren? L'ordre és, jo per crear un joc, la gent essencial que necessito per crear un joc, després vas afegint, és, jo m'encarrego de la direcció d'art i de la narrativa, així que això està més o menys complet, no? Fet. Els meus socis, el Roger Adrià, fan tema producció i programació, així que això també. Llavors, les peces que sempre ens falten són algú que animi, perquè en qualsevol prototip ja necessites una mica d'animació, si no es veu molt malament, i un dissenyador. Són les dues peces que, al final, amb aquests 5 ja ho tindríem tot, ja podríem fer això. Game design, level design... Nosaltres sempre, tant en Neva com en Gris, hem treballat amb l'Òscar Crego, que és que fa la funció del level design i game design. I jo també faig molt de game design, és a dir, jo quan penso en una narrativa ja intento incloure idees de disseny. En Fumout, i l'Òscar m'ajuda molt a polir-les perquè no sóc un dissenyador per se, no és la meva feina, però sí que intento pensar en Neva. Per mi l'estructura de Neva és un joc en què està estructurat en 4 estacions i a mesura que vas avançant la Neva es va fent gran. Jo ja pensant en això, aquesta idea narrativa, perquè jo vull en cada capítol parlar de com va evolucionar aquesta relació, no? De l'Alba amb la Neva, varia molt depenent del tamany de la Neva i com l'edat que representa que té. Tot això ho vaig incloent ho vaig linkant amb el disseny, és a dir, la Neva no es comporta igual a nivell de disseny quan és petita, o sigui, el tipus de gameplay és protegir-la, sigilo, tot t'has d'encarregar de tot, i a nivell de game design el que vaig pensar és, a mesura es va fent gran, va adquirint noves habilitats i aquestes habilitats faran evolucionar el disseny. Després amb l'Òscar ens reunim i quin tipus d'habilitats, com les deixem a terra, no? I després l'animador, que jo sé dibuixar però no sé animar, i com et dic, per fer un prototip necessitaria aquestes figures. És a dir, jo ara, si vull començar un prototip del tercer joc, amb aquest equip ja ho podríem fer. Ja podríem fer un trailer, una demo, aniríem molt lents, com més artistes més ràpid, com més animadors més ràpid, però amb aquestes 5 persones ja està. I la música a part, la música també, òbviament, música i so. Però bueno, una demo interna per Devolver, si no hi ha so, és tot molt intern. A nivell d'això que deies, clar, tu que vens el moment inicial, que vens com a il·lustrador, passes a videojoc, tècnicament, què et trobes?
I què veus? Cap a bo i cap a dolent, no? Que dius, ostres, això no sé com passar-ho, o no m'ho permet el videojoc, o això, ostres, m'està permetent. No, el gran hàndicap de videojocs que no té el món d'il·lustració és que tot ha de funcionar de forma òptima. És a dir, jo per fer un cartell d'una pel·lícula de cine, aquell arxiu PSD, perquè ens entenguem, aquell arxiu de Photoshop, no sé com explicar-ho, pot ocupar 4 gigas, que dona igual, tu envies impremta i s'imprimeix, no passa res. Jo, l'Adrián i el Roger, els meus socis, els programadors, els dic que tinc un escenari que ocupa 4 gigas i em diu això no hi cap a Unity. No? Vaig haver de fer un exercici d'aprendre a optimitzar recursos. Doncs tot en el món dels videojocs, que més o menys entenc que la gent que escolta això ja ho sap, funciona tot per assets, per elements, tot intentes fer elements repetibles perquè optimitzar, aprendre a optimitzar. Però sí que és veritat que una mica de la premissa amb Gris va ser com pintes tu? O sigui, vam fer l'exercici del Roger i l'Adriana sentats aquí, jo ensenyant-los els meus Photoshops i ensenyant-los les capes que tinc de cada Photoshop i com pinto jo. Doncs mira, dalt de tot tenim una textura de paper per donar-li aquesta textureta que sembli que està dibuixat en un paper amb textura. Després poso una capa que entona en color vermell tot el dibuix. Després li fico per sobre textures d'aquarel·la i tota aquesta estructura que teníem al Photoshop vam intentar replicar-la un a un a Unity. O sigui, vam fer un exercici de com emulem un dibuix del Conrad en videojoc. I això és molt de prova i error entre nosaltres, amb els socis, d'anar veient com integrem textures, com integrem les aquarel·les. Ells m'han explicat tot aquest tema de tu has de fer per assets, per elements individuals que després haurem de muntar a Unity. Bueno, també posar-me en el món dels videojocs, la gràcia també era descobrir una nova professió que has de canviar moltes coses. Per tant, també és molt clau això, anar de la mà de programador, que el programador sàpiga optimitzar. Sí, i que expliqui que no pots ser un il·lustrador ajeno, no sé, aliè a com s'ha de ser un il·lustrador per videojocs, o un director per videojocs. I intento sempre pensar en aquesta direcció, sí. I ja per acabar, Conrad, com hem començat dient que acabeu de llançar l'I, només simplement perquè ens expliquis una mica què tal ha anat, com han anat aquests 15 dies que porteu, les sensacions, el mercat, com ho ha rebut, i també quin és la nova... Següents passos. Què teniu previst a partir d'ara i amb això ja... No, ha anat molt bé, o sigui, mira, jo sempre els diré, sempre hem pensat que fer un segon joc és més difícil que fer un primer. O sigui, Gris crec que era molt arriscat, va funcionar molt bé, però crec que era més difícil mantenir-te, no? I que la gent creiés en aquest tipus de productes. Només tenim informació de 7 dies, llavors tinc una informació encara molt fumint, no sé com dir-ho, amb falta perspectiva. És una mostra petita. Sí, i el llançament ha anat molt igualat de Gris a nivell de ventes. A nivell de notes hem millorat Gris i jo el feeling que estic notant és que la gent, o almenys els streamers que jo he vist, que m'he vist uns quants, és que el juga i diu, ostres, m'agrada més que Gris, perquè com que hem aportat tot el tema d'acció, el veuen més els agrada més com l'empaque final de videojoc. Un videojoc complet, no? Sí. Jo recordo també això, tenir feedback, que abans ho havíem parlat jo, de gent de Gris, ostres, a nivell artístic és increïble, però les mecàniques no hi ha res nou, i en aquest sí que he tingut un feedback molt bo de la gent de dir, uau, han fet un salt a nivell de... Nosaltres volem posar acció, però volem posar acció des del nostre prisma, tampoc és una acció desmesurada i intentem que sempre vagi molt lligat a la narrativa, com deia abans. Però crec que a mi el que m'ha donat molta autoestima és dir, ostres, sabem fer, o sigui, posar-te el repte, que no calia, de fer un joc d'acció que comporta molts problemes, perquè has de dissenyar molts més personatges, IAs dels enemics, combats. Comporta molts problemes, és el principal problema segur d'aquest. Posar-te aquest repte i que vegis que el feedback de la gent és, ostres, que bé que senta l'acció en un joc com Gris, perquè al final és dir, què passaria si Gris tingués acció? Una mica aquesta és la premissa de Neva, sense parlar de narrativa i res, però
una mica ens fèiem aquesta pregunta. I, ostres, veure que a la gent li agrada, que funciona aquesta acció més lleugera i més relacionada amb la narrativa, és molt xulo de veure que al final hem aconseguit que els dos jocs funcionin. Ara veurem, li falta molt recorregut. Falta a veure si ens nominen a premis, si guanyem premis, a veure com van les ventes. Però bueno, la primera sensació és de dir jolines, a la gent li ha agradat, saps? A la gent que està jugant li ha agradat, a la premsa li ha encantat. Com els mitjans, Metacritic, jo vaig estar mirant i vaig veure que tenia... Molt bones notes, sí, perquè nosaltres sempre contem en el món d'indis el 90 seria l'excel·lència. Jo mirant ho costa molt trobar un indi per sobre de 90. A Metacritic, vols dir? Sí, a Metacritic i a OpenCritic, no? Una mica els dos. I diria que estem a 87, 88, 89, no sé quina dels dos, perquè un estem més amunt que l'altre d'OpenCritic i Metacritic, però bueno, estem unes notazes, saps? Unes notazes que jo vaig posar, que vam fer una porra, vaig posar 82, que era una mica menys que gris. Jo pensava en aquesta direcció. I, ostres, em va sorprendre molt. I ara, bueno, ja com et dic, falta molt recorregut, falta veure... Això és que només tinc dades de 7 dies. I a veure què tal. El mercat també ha canviat, és una cosa que hem anat xerrant. Tenim una producer que em deia que el 2018, quan va sortir Gris, sortien 5.000 jocs a Steam i el 2024 surten 15.000, que és una bogeria. Com sobresurts allà? Doncs, bueno, per tot el que t'he d'explicar, intentem sobresortir i sembla que està funcionant. Mantenir la comunitat, no? També, com aquest temps, heu anat mantenint... Sí, més o menys, sí. Hi havia molta gent que esperava que faríem després de Gris. Gris té una comunitat molt bona, això també m'ho deia la community manager de Nòmada. Deia, ostres, quina comunitat més bona, més fidel, no? És molt important. Hi ha gent que li ha arribat molt Gris. És molt important si mantens la coherència del producte, mantenint xup. Sí, sens dubte. I això per acabar, quins són els següents passos? Doncs mira, no t'enganyaré, avui a la tarda tinc... Sí, a veure, jo vull descansar una mica, que fa molt de temps que ho dic, acabo de ser papi, algun cop ho he explicat i crec que em mereixo unes vacances, també per estar amb la família i descansar, com sabeu és molt intens fer videojocs. Però mira, avui a la tarda just tinc una reunió amb els socis per parlar de què s'ha de fer després de neva. I a veure, potser demà t'ho podria contestar, però avui encara està tot a l'aire. Òbviament continuarem, perquè al final tenim un estudi, volem anar creant més jocs, però encara no sé en quina direcció. Bueno, doncs res. Moltes gràcies, Joan Francesc.